Casa Forestal. La Casa Forestal del Saler es troba situada al bell mig de la Devesa, entre la Mallada del Quarter i el Muntanyar de la Mona. Aquest edifici, construït el 1920 i actualment seu de la Guarderia Forestal, destaca pels seus elements ceràmics tant de l'exterior com de l'interior. Ja a la façana lateral esquerra hi ha un panell de 20 taulellers del segle XVIII amb l'alegoria de la puresa. Al costat d'este, un altre panell de 35 taulellers del mateix segle representa el vel de la Verònica amb la cara de Crist. També a la façana principal, els textos estan decorats amb temàtica gòtica, en les quals es llegeixen escriptures com ara Devesa del Rei. Al seu interior, que no és visitable, tot el sòl és de ceràmica. A l'entrada i a la cuina s'alternen taulellers bescuitats de 30 per 30 centímetres, amb vidriats i decorats d'11 per 11 centímetres. A la cuina destaquen els sòcols amb diverses escenes de motius valencians, sobre els quals descansen diverses peces de vaixelles de gran interès. A l'habitació de l'esquerra es pot observar un gran sol de taulellets disposats a 45 graus. I el tema central del qual desenvolupa l'escena entre la Sancha i el Pastor, narrada per Blasco Ibáñez en la novel·la Caña Sibarro. Diu la llegenda, segons l'escriptor, que Sancha era una xicoteta serp amiga d'un pastor que l'alimentava. Els habitants de la zona estaven atemorits de contemplar com la Sancha s'enrotllava en el cos del jove quan jugaven. El pastor es va absentar alguns anys i a la seva tornada va anar a la recerca de la serp. Però la Sancha havia crescut desmesuradament. Al reconèixer el seu amic, es va enroscar en el seu cos i la salutació va asfixiar el pastor.